El complot de Prats de Molló és un moment clau en la vida de Francesc Macià perquè és un moment en el que ell du a terme el gran pla per acabar amb la dictadura de Primo de Rivera. Ell fa una gran conspiració recaptant fons a nivell internacional per mirar de fer caure la dictadura a través de l'entrada d'un grup d'homes armats a través de la frontera entre la Catalunya Nord i el Principat, que tenien la idea d'arribar fins a Olot, proclamar la República Catalana i aleshores tenien una sèrie de contactes amb partits i sindicats de l'interior que el que farien era proclamar una vaga general i així fer trontollar la dictadura i que aquesta s'enfonsés. El que passa és que, com si això es tractés d'una pel·lícula d'espies, a última hora tenen un infiltrat a les seves files, un espia de Mussolini, que els traiciona i abans de creuar la frontera la gendarmeria francesa els deté a tots. Macià és empresonat, primer a Perpinyà i després a París, i aleshores començarà el famós judici del complot de Prats de Molló. Voldria parlar d'un burgent molt il·lustre, que va ser un polític i activista cultural, que era el Ramon Fabregat i Arrufat, que va ser membre d'Estat català i va formar part dels escamots de Prats de Molló, va ser jutjat a París i després va partir a l'exili, a Mèxic, on va esdevenir un gran promotor cultural i un gran editor. El Ramon Fabregat Arrufat l'any 85 va morir i abans de morir li van donar la Creu de Sant Jordi. Si voleu descobrir aquest episodi apassionant i aventurer de la vida de Francesc Macià, acosteu-vos a l'Espai Macià i ho descobrireu a través de l'exposició permanent El viatge de Macià.